said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowd. I thought heaven can't help me now, nothing lasts forever. But this is gonna take me down. He's so tall and handsome as hell. He's so bad, but he does it so well. I can see the end as it begins. Said no one has to know what we do. His hands are in my hair, his clothes are in my room, and his voice is a familiar sound. Nothing lasts forever. Cheeks, say you'll see me again, even if it's just pretend. Classificat ha sigut en Mario Vidal, dorsal 297, de Caribeña Cicles, amb un temps de 2 hores, 4 minuts i 18 segons. Seguim. En segona posició, amb el dorsal 280, l'Eduard Blasco Oliete, de Calaf, de l'Oliete Team, amb un temps de 2 hores, 3 minuts i 41 segons. I com a guanyador d'aquesta pedalada, quarta pedalada per la Marató, el dorsal número 394, en Jordi Prieto Sánchez, de l'Hospitalet de Llobregat, del Club King Barcelona RT, amb un temps de 1 hora i 50 minuts i 20 segons.
segona posició també una altra pianenca del club AEMDEKP, la Míriam Solà Pérez, del dorsal 311, amb un temps de 3 hores. La primera noia que ha finalitzat aquest traçat de 40 quilòmetres, el dorsal 160, la Simone Friedrich d'Olesa de Montserrat, amb un temps de 2 hores, 29 minuts i 34 segons.